Jo sé que hi ha gent, companys del món del llibre, que no entendran que jo sigui un fanàtic del Senyor dels Anells. Potser hi ha gent que pensa que això no és literatura, o que és una mala literatura, o que mai fa falta haver llegit. Estic completament en desacord. A mi aquest llibre em va meravellar quan tenia 14 anys, em va meravellar quan tenia 20, i de tant en tant que n'agafo passatges, em continuo meravellant. I hi ha part de la meva vida que depèn, la meva actitud, del que diu aquest llibre. Per tant, no puc deixar de recomanar ara les seves 1.200 pàgines en aquests dies que teniu temps, no ho negueu, estareu veient Netflix, jo què vols que et digui, 1.200 pàgines, eh? Les aventures d'en Frodo, en Sam i els seus amics per destruir el mal, eh? Que mola si poguessin portar l'anell al món del destí i a dintre el coronavirus, eh? Que molaria, pues, ala, no poden, ala.